Només tres dies després que Barcelona fes palès un cop més que és referència mundial d'innovació artística, la instal·lació del Sopar del Somni s'obre als ciutadans, un projecte que tothom coincideix a qualificar d'èxit. Estem molt satisfets del resultat final. Jo crec que és una mostra més de la creativitat que tenim a la ciutat de Barcelona, de la creativitat del nostre país i també de saber, d'haver sabut fer jugar diferents elements, no? La música, el que és la imatge i, lògicament, també d'una manera molt important, la cuina. El claustre del Centre d'Art Santa Mònica mostra entre el 9 de maig i el 8 de juny la taula on els 12 comensals van gaudir de l'experiència, les projeccions i els estímuls artístics des d'on es van concebre els 12 actes del sopar. Els impulsors del projecte es refereixen al resultat global com una obra a l'alçada del Sant Sopar de Leonardo. Transversalitat de disciplines, sensibilitat, innovació. Per tant, el Sant Sopar de la Societat del Coneixement i de l'Economia del Coneixement s'acaba de realitzar no en un temple, sinó en un espai de cultura. Un passeig per l'exposició permet conèixer l'ampli ventall d'artistes musicals, visuals i gràfics que han participat al projecte, des del músic i director d'orquestra Zubin Mehta fins a la cantant Sílvia Pérez Cruz. A cada un d'ells se'ls va encarregar la confecció d'una petita part del banquet gastronòmic, sense la qual res no hauria tingut sentit. També s'hi poden veure les cartes Barcelona, dissenyades per l'il·lustrador Paret i que recullen l'essència de cada plat. The water is out. The sun is out. The sun is out.